Hola, sóc la Inca Guixà, la consellera legal de La Farga. La Farga és una empresa industrial que ha portat innovació i tecnologia. Treballem el coure que està present a la nostra vida quotidiana i ho fem d'una manera diferent a com ho fa la resta. Ho fem a partir de material reciclat, amb tecnologia pròpia, us demanaria el vot per poder posar en relleu una indústria de llarga trajectòria com és la nostra.